Darrere aquestes persianes abans hi havia un cinema. En els últims 4 anys, a Catalunya s'han tancat més de 100 sales de cine, una tendència que es repeteix a la resta d'Espanya. Exhibidors que s'han vist obligats a baixar la persiana per la disminució del nombre d'espectadors. La crisi, la pirateria, la pujada del 21% d'IVA en les activitats culturals i ara l'alt cost que els suposa el canvi tecnològic són algunes de les causes d'aquests tancaments. Els cinemes més castigats per aquesta situació són els de les poblacions petites o mitjanes, com Mollerussa. Com ho portes, això, que és l'últim dia? Bé. Very good. Qué remedio, no? Quina vens a veure? Jo d'Anys. Dallas? Aquestes són les últimes entrades que es venen al cinema de Mollerussa. Un cop acabi la sessió de les 10 de la nit, aquesta sala tancarà les portes per sempre. S'han fet tot el possible abans de tancar un cinema, però arriba un punt que et dones compte que ja no té volta enrere, que ja no hi ha res més a fer i dius, bueno, doncs en un temps, en uns dies, doncs tanquem. Tanquem perquè no hi ha possibilitat de viabilitat futura. El sector es troba en un moment clau per la digitalització dels projectors. Aviat es deixaran de servir còpies en cel·luloide i això implica comprar nous aparells molt costosos que alguns cinemes com el de Mollerussa no han pogut assumir. Ha vingut més gent de l'habitual. Suposo que és per la despedida i, bueno, per dir una mica adeu al cine, no? El cinema ha significat molt per a mi, i més aquest d'aquí, perquè he tingut uns companys molt bons, he conegut molta gent, i saps el que m'emporto d'aquesta feina? El carinyo de la gent. El que passa que és el que comentava durant tota la setmana i molta gent, que a veure, sí que és una llàstima que perdem el cinema, però escolta'm, si tots agaféssim i anéssim més al cinema, perquè ens queixem molt, per l'hora de la veritat, a l'hora de la veritat tampoc no som tants els que venim al cinema. No, sí que aquest és el problema. Són més o menys els mateixos, Aquest és el problema. A Mollerussa ja fa temps que no es veu la sala plena d'espectadors. Amb la desaparició d'una sala de cinema es perd també part de la història d'un barri, d'un poble, d'un país. També significa la desaparició d'un espai on han tingut lloc moltes històries personals i el trasbals de moltes vides lligades al cinema. Molt de greu perquè això s'acaba i és una llàstima. Ara ja tinc una edat que no... buscar feina ja no puc. No sé el que faré. De moment a l'atur, com una gran majoria de gent. Ja veurem. Tinc carinyo amb aquest candau. Als pobles és on la desaparició d'una sala de cinema té una incidència més greu. El cine de Tornabous, una localitat d'1 miler d'habitants, encara es resisteix al tancament. El seu propietari, en Simó Flotats, veu el final a prop. Però de moment continua obrint aquesta sala que mai ha deixat de funcionar des que el seu pare la va obrir fa 70 anys. El meu pare té 93 anys, no hi veu gaire,
és la taquilla. I com que ho fa tota la vida que ho fa, doncs ja ho té tot. Bueno, i per la gent que ve, com que la gent són socis, vull dir, entrades poques. Llavors ell s'està allí 20 minuts, mitja hora, i llavors marxa. Hi ha gent socis que venen cada diumenge, n'hi ha que venen quan la pel·lícula... Són socis, si venen quan la pel·lícula sembla que els agradarà, i n'hi ha que no venen mai, i paguen, perquè volen que allò estigui obert. Jo vinc cada diumenge, vull dir, a vegades anem a la platja, els dissabtes marxem cap a la platja, però intentem ser aquí al cine, perquè sembla que es fa més festa, és més diumenge, té més bon final de setmana. A mi no m'agradaria que desapareixés. Nosaltres som socis des de fa 37 anys. Ara, si desapareixerà o no, això, no ho sé. És un local que de reunió de cap de festes, amb festes petites, pobles petits, representa això. Si no, la gent on se trobaria? Puesto de trobada. Si no fos pel negoci familiar de la fruita, que és el que realment permet viure al Simó, el cinema de Tornabous ja no existiria. Si no fos per mi, el meu pare ja l'haguem tancat fa anys. Passa que a mi m'ha agradat, i clar, tens allà una sala que no fa res, dius, a veure si pot anar continuant, no? Que continuï, es pot fer, perfecte. Que no continuï, no passa res. No passa res. Perquè s'ha perdut aquell apego, s'ha perdut. Sí, aquell enamorament s'ha anat una mica... No? La passió s'ha anat apagant, no? Bienvenida a Gwen Stacy. Tothom menja pipes. I a vegades veu un foraster i s'estranya perquè crec tota la pel·lícula. I n'hi ha que això no els agrada gaire, clar, però tothom, fins la gent que criticaven les pipes, s'hi han acabat acostumant. Una vegada es va intentar posar crispetes i zero. Pipes, només pipes. Amb la desaparició del cel·luloide s'acaba la part artesanal de la feina del projeccionista, rebobinar i tocar la cinta amb les mans. I també s'esvaeixen algunes velles tradicions, com la de compartir la pel·lícula amb el poble veí per tal d'estalviar pagant una sola còpia entre tots. A Tornabous encara es fa. A mitja sessió, el Simó entrega el primer rotllo al projeccionista del poble del costat, Barbens, que projecta la mateixa pel·lícula, però mitja hora més tard. Al llarg de la tarda, li entregarà la resta de bobines. A Barbens, la sala de cinema també es manté, sobretot gràcies a les quotes dels socis. Fa 10 anys es van quedar sense projeccionista i es pensaven que era el final. Però gràcies al Leszek i al Wojciech, dos nois polonesos es van assegurar la supervivència. Avui en dia és complicat trobar projeccionistes, sobretot tenint en compte el futur incert que els espera. Quan s'acabin les còpies de cel·luloide, aquest projector es quedarà orfe igual que els veïns de Barbens, que probablement hauran d'anar a poblacions més grans si volen veure cinema. És una cosa maca pel poble, per un poble petit tindre un cine. És que és una cosa que jo com que ho he viscut tota la vida, de petita amb la meva mare ja venia al cine, doncs clar, em sembla que això ha de durar tota la vida. Però bueno, quan ho tindran tancat, llavors se'n donaran compte, eh? Llavors diran, ostres, doncs ara ja no hi ha res a fer perquè quan se tanca no es pot tornar a obrir, eh?
Però les grans ciutats també han patit el declivi de les sales de cine. Molts veïns de Barcelona han vist com el cinema del seu barri es convertia en un espai amb finalitats comercials ben diferents, com l'antic cinema Fèmina, que ara és una botiga de roba. És el signe d'un temps. Se sacrifiquen espais que ajuden a construir el teixit cultural d'un barri o d'un poble en favor de comerços o franquícies. La gent continua veient pel·lícules, potser en altres finestres i altres suports. Però, tot i que els hàbits dels espectadors han canviat, ningú no dubta que res és comparable a veure una pel·lícula al cinema. Valentí Trullà sap perfectament quins sentiments s'experimenta quan es tanca un cinema. Ell va ser durant més de 20 anys el projeccionista del cinema Casal de Moià, ara abandonat. Avui entra per primer cop amb la seva filla Raquel des que hi va deixar de treballar. Carai, com està tot això? Ui, com està això? Qui ho ha vist i qui ho veu? Mare de Déu. Això. Veus, aquí hi havia les pel·lícules. Veus? Això. Venien així. Es pot saber quina pel·lícula era? Sí, bueno, els títols de les pel·lícules, veus, ho posava aquí, veus? La família Estúpids era aquesta. I llavors aquí, aquesta és la màquina que sempre feia anar quasi bé. Hi va haver una temporada que vam fer aquestes, totes dues a la vegada, però aquesta es va espatllar i sempre ho hem fet amb aquesta. Quan tenia 13 anys, jo encara me'n recordo que anava al col·legi, ja em van deixar aquí sol, perquè llavors el meu pare feia cine a l'altre cine del Teatre Vinyes que hi havia a baix. Llavors la pel·lícula les posàvem per aquí, les passàvem per aquí sobre, ficàvem per aquí, es passava per aquests rodillos i automàticament ja es cargolaven aquí i ja es projectava cap a baix. I podries intentar posar-ne un o no seria possible? Sí, posar-ne un sí que es pot posar. Però fa molta pena veure màquines així que estiguin tan abandonades, perquè si pogués l'agafaria me'n portaria a casa meva. Sí, sí. Sí, sí, allà al Grats i encara es podria fer cine. Espais que queden en desús però es conserven intactes, com si el temps s'hagués aturat. A la Pobla de Lillet encara es conserva l'última sala que va haver al poble i que va tancar als anys 80. Un espai molt desitjat per caçadors de llocs abandonats com la Raquel, que si bé no va aprendre l'ofici de projeccionista del seu pare, n'ha heretat la passió per la imatge. Li agrada fotografiar llocs sense vida. Tot va començar un dia, no? O sigui, el gossanillo de dir que hi haurà aquí dintre i el fet de poder entrar i a través d'entrar a aquests llocs, doncs, no sé, descobreixes molta història, trobes objectes, papers que et mostren la història del lloc, llavors inclús trobes arquitectures que realment són impressionants. Són llocs que a través del temps van quedant doncs, oblidats, la gent els tanca, els abandona, els deixa en desús. I bueno, ens agrada entrar així i poder doncs, plasmar una miqueta doncs, el lloc, l'essència, a través de la fotografia. El cinema per mi, no sé, suposo que a causa que el meu pare havia fet cinema fa molts anys enrere, doncs em transmet, no sé, saps, el poder saber què s'havia
passat aquí, les pel·lícules, el tipus de públic que ha anat passant a través dels anys, no sé, per mi és com una mica així, em toca més. Potser ara, amb la desaparició dels projectors de 35 mil·límetres, totes aquestes màquines semblen andròmines. Tot i això, són aparells que conserven la màgia dels enginys mecànics que projecten imatge en moviment. En Josep Maria Caraltó va quedar captivat per aquest art. De família de pagesos, va deixar el camp pels projectors. Vaig començar a guanyar els primers diners fent cinema. Per què? Perquè jo tenia ganes d'estudiar, perquè jo sóc de la terra. Però com que la terra no funcionava pel tema de la climatologia, doncs dic, no pots marxar de la terra si no tens alguna de cultura. Manera, doncs, buscar alguna per guanyar algun diner per poder estudiar. I em vaig posar com d'operador al cinema del poble, que feien cine els caps de setmana. Llavors allà em donaven 50 pessetes i aquestes 50 pessetes servien per comprar llibres per estudiar. El primer projector que vaig instal·lar va ser el del meu poble, precisament. I em vaig enamorar de lo que és la mecànica i la part del so del cinema. I així és com va fundar Calònic, una empresa dedicada a la fabricació d'equipaments cinematogràfics i sales de projecció d'abast mundial. Posar maquinària nova, veus que surten unes màquines velles, que te les mires i veus que estan fetes artesanalment. Són màquines que no es poden llançar. I això, bé, jo ho anava guardant. M'emportava les màquines velles deixant les noves, perquè això es llançava. I a base d'anar replegant i d'anar recollint i d'anar posant màquines pel garatge, per sota les escales, per tot arreu, doncs, bueno, al final he tingut de posar uns locals, un lloc més o menys endreçat, per anar seleccionant i anar col·locant tot aquest material. Gràcies a aquesta feina, en Josep Maria ha aconseguit atresorar una col·lecció particular de més de 20.000 objectes de cinema. Potser aquests projectors del cinema de Mollerussa acabaran en un magatzem o exposats en un museu. Des que va tancar ara fa un mes, el Pere ha posat a la venda tot el mobiliari amb l'esperança que un altre exhibidor el vulgui comprar. Si te les mires des de l'esglaó, igual te dona la sensació que són més altes, però no crec que ho siguin gaire. No, segurament no. Jo crec que són... Estava mirant que el terra... Pot anar 2 centímetres. El terra nostre és com aquí. 51. Aquestes són una mica més estretes que aquelles. Sí, clar, no pot ser, perquè l'esglaó ens ho marcarà 480. Aquesta terra l'hem de desmuntar, també. Sí, allà. Amb la mà d'hora s'hi havien passat aquí, fent les crispetes. Doncs sí. Quina pena. Entrar en una sala d'aquestes i veure-ho... Tot desmantelat. Desmantelat, com una cosa. El que fa més pena per Déu. Sembla
Mare. Els ossos de... Oigo. Com està, mare? Del fòssil. Pantalla, tot. Les butaques se n'han portat una bona part. Ja d'aquelles a veure si les podem col·locar, encara facin una mica d'ús. Tants anys, no, Pere? Bueno. El cinema forma part de la identitat de la gent, com a mínim fins fa uns anys. Clar, això es va perdent, però tots recordem quan vam veure una pel·lícula, jo què sé, amb la persona amb la que ens hem casat, o la pel·lícula aquella que ha estat tan important, sabem allà on l'hem anat a veure, en quin cinema la vam veure, sabem quan vam veure Titanic o quan vam veure tals pel·lícules, no? I aquí finalment, Pere, que hi anirà, no se sap. No tinc ni idea, no sé. No se sap. Oh, guaita, sense pantalla també. Sense pantalla, sense altaveu, sense quasi la meitat de cable. És un lloc en el qual he viscut moltes hores, he conegut molta gent, he tingut moltes experiències allí. No. Forme part de jo mateix. Sí, sí. Finalment, les butaques de Mollerussa van a parar al Cinebaix de Sant Feliu de Llobregat. Cinebaix és la història d'una lluita veïnal per evitar el tancament d'un cine que va acabar amb la compra de les instal·lacions per part de l'Ajuntament. Ara la gestió d'aquesta sala està en mans dels voluntaris del veïnat. Aquesta fórmula de mantenir viu el cine s'ha estès a d'altres localitats de Catalunya. Nosaltres venim d'un cas d'un cine que tanca i el recuperem. Cine Ciutat és cas d'un cine que tanca, que falla Renoir quan s'ha de tancar cines i ells també el recuperen. El cinema Truffaut és un cas similar, un cine que és totalment propietat municipal però gestionat per una associació de crítics de cinema, i el cas del cinema de Terrassa, que és totalment municipal, amb 2 sales, al Cinemes Catalunya. Però estem en clara minoria. La mobilització ciutadana també ha fet feliç en Josep Maria Miró. Porta 30 anys al capdavant del cine a l'Ambra de la Garriga i està nerviós perquè aquesta nit tornarà a obrir la sala després de 10 mesos d'obres. Si no l'adaptava a les exigències tecnològiques dels nous temps, es veia obligat a tancar-la. Bueno, avui és un gran dia. Després dels 37 anys que fa que tinc el cine, avui és el dia més gran, que és clar. Estem tots emocionats pel sistema que s'ha muntat, tot modern, tot adaptat i diferent d'abans. Hem mantingut la sala tal qual estava, que és el que volíem, perquè l'objectiu és mantenir un cine com abans, però modernitzat. Tot i així es manté la màquina de 35, perquè pensem que projectant 35 també no s'ha de perdre i tenim les dues possibilitats. El finançament s'ha aconseguit gràcies a donacions particulars i a la campanya SOS a l'Ambra. Aquesta iniciativa promovia que qualsevol veí pogués apadrinar una butaca que, a partir d'ara, durà el seu nom. Jo tanta resposta no l'esperava i la veritat és que ens ha sorprès. I vull dir molt, la gent s'ha motivat molt, molt. Amb el mecenatge, amb l'apadrinament de butaques, amb la col·laboració de totes les entitats. A l'Ambra? Bona tarda, digui'm. Sí, a partir de les 9, sí. Exacte. A les 10. La pel·lícula a les 10. I a les 9 hi ha la presentació.
Sí, però vingui a les 8 per agafar entrada, que no sé si n'hi haurà, Sí, perquè està tot ple, Si té la intenció, vingui a les 8. Aquesta nit és festa grossa. El Cinema Alhambra inauguren la nova etapa de la sala amb una celebració popular. Molt bé, d'acord. A tu, adéu. Amb aquesta festa d'agraïment també es posa punt i final a la campanya SOS Alhambra, que va mobilitzar tot el poble, cinèfils o no. Hi ha gent que ha col·laborat econòmicament i que ens ha dit aquí teniu diners, però jo no hi aniré al cine. O sigui, també hi ha hagut gent d'aquesta, que diu jo no sóc cinèfil, jo fa 20 anys que no vaig al cine, però no vull que tanqui l'Alhambra. És un lloc estimat, volgut, una família estimada i volguda, i avui estem de festa. No és la festa major, que estem de festa. Cada diumenge la gent i això anàvem al cine perquè no hi havia res més. Però llavors ha anat perdent, i encara sort que s'ha arribat a conservar. Sort n'hi ha. Potser en el cine érem 6 persones quan hi anàvem, i això fa molta pena. Esperem que ara que ja ho han posat tot en marxa, canvi la cosa i tothom hi vagi. Estan fent una crida que el Miró pugui aguantar durant molts anys i que puguem gaudir de molt bon cinema. A la Garriga feia temps que el cinema no es veia tan ple. En Josep Maria Miró s'ha convertit en el protagonista de la festa. Hola, benvinguts. Però el que no sap és que aquesta nit tots els espectadors li retran un sentit homenatge. Tothom em saluda, tothom em coneix, i és clar, jo tinc de correspondre, no? I formo part del cine. Formo part del carinyo que la gent té al cine i també hi formo part jo. Oi? Sí, ha portat la gerència en moments molt bons de cinema, però en els moments que no venia ningú també. I pel poble dels collons és original. Aquest poble dels collons... No puc dir-ho perquè tinc un micro aquí que m'està gravant. Tants cines que tanquen, reformar aquest i tot, això té el seu mèrit. És un mèrit pel poble. I ara tenim la moral de seguir. No hi ha més remei. Els 50.000 del digital no són res comparat amb el que s'ha tingut a fotre aquí. Ja. Dic així que esperem que... Que vagi bé. Perquè la rehòstia, pintar el sostre, tot amb vestides, ignifugar, netejar, paleta, pintor, mare Déu. I ara veus, i he tingut de treure 100 butaques, Sí, n'has tingut de treure. He hagut de deixar 260, 260. Hi ha molta gent que segur que està molt emocionada perquè hi ha gent que fa 60 anys que ve aquest cinema. Llavors, és un procés llarg però també molt sentimental. Aquest acte és de reconeixement a molta gent i volem que avui siguin protagonistes. M'agradaria presentar a la gent que és campanya SOS. És preciós veure el cine obert una altra vegada i és preciós veure'l ple a vessar. Nosaltres farem moltes coses, ens ho passarem tots molt bé, però sobretot veniu al cine perquè ara l'hem salvat, està preciós, està nou, d'aquí un parell d'anys farem un SOS aire condicionat, un SOS calefacció, farem tot el que calgui, però veniu al cine, collons, vale? Gràcies. Encara que pugui semblar que està canviant la manera de veure cinema, arreu de Catalunya podem trobar petits nuclis de resistència romàntica que lluiten perquè es conservi el fet de veure pel·lícules en col·lectivitat. En Pere Vila fa anys que, com diu ell, du el cinema allà on no n'hi ha. Nosaltres de l'arrel, d'un espai, d'una plaça, d'un carrer,
d'una piscina, d'un camp de futbol, el que sigui, allà nosaltres muntem un cine, o sigui, creem un cine i el fem i s'acaba. O sigui, aleshores, clar, és arribar allà on no arriben el cine convencional, per dir-ho així. Nosaltres portem aquesta màgia a la gent i a la canalla per tal que puguin gaudir unes hores d'emoció i d'il·lusió per poder veure una pel·lícula. I això crec que és la feina que més ens enorgulleix a nosaltres que fem el cinema a la fresca. Aquestes coses sempre ho revisem. Hi ha mags a vegades que es creen coses de sota la màniga i nosaltres creem cines de sota la màniga, per dir-ho així. Abans nosaltres anàvem a totes les festes majors dels pobles i sempre hi havia una pel·lícula per la festa major. Això, com que els pobles han reduït despeses, tots els ajuntaments, doncs ha fet que aquestes petites coses, com són el cinema a la fresca i tot això, ho hagin suprimit. Però a localitats com Sant Julià de Vilatorta encara es manté la tradició de veure cine a la plaça del poble per la festa major. Jo penso que, no sé, és això, una activitat diferent, no estàs acostumat a estar fora a l'aire lliure amb tanta gent, a més que el temps acompanyi. Jo trobo que la gent que li agrada mirar pel·lícules i estar al sofà de casa, doncs el moment en què surts a la plaça i comparteixes l'activitat amb altra gent es fa diferent i a la gent l'atrau i li agrada. Que és tornar al carrer. Tornar al carrer. Tornar al carrer. Abans, tornar al carrer. Quan érem petits... Fer sortir la gent de casa. De casa. Estem massa a casa. Mis hijos, yo los llevaba al cine casi cada domingo. Y un día recuerdo que los llevé porque me hacía ilusión llevarlos a ver Superman. Cuando estábamos viendo Superman y empezaba a volar aquel personaje, yo le miraba los ojos a ellos dos, a los dos pequeños sobre todo, y les brillaba los ojos así. La luz de la pantalla reflejaba en sus ojos y yo decía, madre mía, cómo le está impactando. Y la ha impactado, ¿eh? Així és com Juan Antonio recorda com va néixer la vocació de cineasta del seu fill, Juan Antonio Bayona, director de pel·lícules multipremiades com El orfanato o Lo imposible. De professió pintor industrial i amb un gran talent pel dibuix, durant una època va ser dibuixant de cartells de pel·lícules quan es feien a mà. Ara està jubilat, però continua pintant a la seva casa de Pineda de Mar. Va transmetre la seva passió pel cinema als seus fills des que eren molt petits. Així ho va recordar el seu fill quan va recollir el Premi Nacional de Cinematografía l'any 2013. Así que al final se ganó la vida como pintor de brocha gorda, básicamente, aunque mi padre es un artista y ha estado toda la vida dibujando, ¿no? Y alentado por mi padre, que estaba todo el día animándome a que dibujara, con apenas 3 años de edad me llevaron al cine también y ahí descubrí por primera vez el cine, ¿no? Y recuerdo un plano concreto, es lo único que recuerdo de esa noche, de Superman, ¿no? Con la imagen de Superman apareciendo entre el hielo y arrancando a volar y paseándose por delante de nuestros ojos, ¿no? Eso fue hace ya muchos años en el Cine Urgel, que es seguramente la mejor sala del mundo que he pisado nunca y que desgraciadamente desapareció el año pasado. En aquella sesión nació mi deseo de ser un superhéroe, de volar, de romper las leyes de la física y mi vocación de cineasta. Cuando mi hijo me dijo que quería hacer cine, yo le dije, Juan Antonio, hijo, que nosotros no tenemos dinero para poder pagarte esta carrera.
que esto vale mucho dinero. Y decía, bueno, mamá, tú no te preocupes, tú me das 6.000 pesetas que vale para hacer el examen, que luego sí, no voy a salir. Tú dame las 6.000 pesetas que luego ya hablaremos. Bueno, le di las 6.000 pesetas. Y cuando vino dice, mamá, me han cogido. Digo, ay, madre mía, Juan Antonio, que esto no lo podemos pagar. Y él me dijo, mamá, o esto o nada, pero con pasión. Y yo dije, si no le pagamos la carrera a este hijo, esto va a ser un desgraciado, porque no va a querer hacer nada más en la vida. Y sí, bueno, ¿qué vamos a hacer? Así, yo creo que lo he aprovechado bien. Fue un sacrificio terrible de la familia, ¿eh? Y a él le hubiera gustado que hubiera sido la cosa de otra manera para no sufrir por dentro, porque yo sé que él sufría por esa situación, pero él tenía tanto fuego por aquella cosa de hacer que lo sacrificaba todo, a sus padres y a todo el mundo, si hace falta. ¿Busca a su familia, señor? ¿Los has visto? Voy a ayudarle. Joseph Benstrom, ¿está aquí? Yo me iba a imaginar que mi hijo iba a hablarle de tú a Spielberg y a cualquier estrella de Hollywood, pues eso no te lo puedes imaginar. Gente tan humilde como nosotros, imaginarte eso es una pretensión muy grande. Ahora vendrá el libro de la selva. Yo cuando pasé por el Coliseo y vi el detrás grande, el orfanato, todo el luminoso, y debajo el nombre de mi Juan Antonio, pues yo me puse a llorar. Porque me hacía mucha ilusión. A Nacho Cerdà també el van impactar les pel·lícules que va veure de petit. És un gran defensor de veure el cine en pantalla gran. Per això va crear Fenòmena, unes sessions on es programen sobretot pel·lícules dels anys 80 i on es reviu la manera de veure cine d'abans. Yo había vivido una cierta como mecanización, ¿no?, de lo que era el concepto de exhibición, de ver películas en una pantalla de cine grande, de acudir al cine como antes, ¿no? Entonces, de pronto, pues, sentí la necesidad de recuperar ciertas películas y una determinada forma de verlas. El Fenòmena és una iniciativa que rescata pel·lícules que han marcat a diverses generacions. L'èxit de les convocatòries ha portat Nacho Cerdà a reobrir el desaparegut Cine Nàpols per fer una programació regular. Avui la sessió és especial. És al Palau de Congressos de Barcelona i està dedicada a Indiana Jones. Més d'un miler d'espectadors atrets per la nostàlgia es presenten a la cita. Tú te acercabas a una película habiendo visto 4 fotografías en el periódico, habiendo visto tal vez un avance en la televisión, pero poco más. Entonces era una experiencia casi mística, ¿no? Entrabas, te exponían a algo que incluso te iban anunciando en las cartelas de los cines, ¿no?, esos fotocromos que te podías ver. Para mí era eso, era una magia, que también la viví de pequeño. Y posteriormente he podido comprobar que aunque de pequeño la viviéramos, se puede recuperar en el presente, siendo adultos. Quan el va parar petit, quan entraves al cine, a l'entrada del cine sempre hi havia les fotos del que anaves a veure. I abans de comprar crispetes o qualsevol cosa, veníem, miràvem el cartell de la pel·li i miràvem les fotos. Veus que està allò de la figureta, que és quan està a punt de caure la pedra? Doncs veníem i ens imaginàvem aquí la pel·li que anàvem a veure. Aquí s'hi veu la pedra? Aquí s'hi veu la pedra, sí? Sí. ¿Veurem las 3? Sí. Además hay una parte del público que asiste a Fenòmena que es magnífico. Es este
generación que ya tiene hijos y se trae a sus hijos para que disfruten de algo que habían vivido ellos de pequeños. Y es maravilloso verlo esto, porque ves que a los niños les resulta igual de emocionante, ¿no? No sé si es que están habituados a otro tipo de lenguaje y de repente eso les encanta. Y te puedo decir que lo más divertido para ellos es ver a los adultos pasárselo bien. Tots coneixem l'obra musical de Josep Llovell, encara que no en siguem conscients. Ell és l'autor d'aquesta melodia que canta a la platea, la música de Movie Record, un d'aquells impulsos sonors que activa una resposta en la nostra memòria. Movie Record jo estava en un estudi fent una gravació d'aquelles que duren tot el dia, no? Allò que estàs tot el dia amb gent, amb cantants i tal. I van i m'encarreguen quasi al migdia i que necessitaven preparar això. I jo vaig dir, bueno, doncs només tinc una manera, que quan vagin la gent a dinar, jo em quedo aquí amb el tècnic i ho gravem, no? Això es va gravar potser en 2 hores, 2 hores i mitja. Ha durat 30 anys. És la gravació més ràpida i que més ha durat. És una anècdota bona, no? Realment no sé ni com ho vaig fer. Sé que tenia una noia anglesa allà que cantava molt bé, Diane, es deia, i vaig dir, ostres, doncs aquesta veu m'agradaria per això, no? Perquè té aquest accent, Movie Record, si us fixeu, no és una... es nota que no és espanyola, no? I això també va ser una mica de ganxo, no? I el resto, doncs, amb una bateria d'aquestes que fan... Diu, tu ets el compositor de Movie Record, deus estar muntat en el dòlar, no? Una cosa, bueno... I què? No. Puc haver fet un parell de diners a compte de Movie Record, però res més. La gent ho relaciona amb el cine. A l'entrar a veure una pel·lícula, les palomites i tal, i sentir això. Sona Movie Record i la gent ja canta. Quan sona això, em sento orgullós i la gent, alguns veig que ho canten i tot això. M'agradaria aixecar-me, ja sé que no ho faria mai a la vida, tinc molta vergonya, però aixecar-me i dir, em dirien, va, calla tu. There's nothing to fear here. That's what scares me. A mí me emociona mucho cuando veo a la gente emocionarse. Obviamente estamos en Fenómena trabajando y tenés muchísimos nervios, pasas las de Caín, procurando que todo funcione. Ten en cuenta que es un solo pase, muchas veces estás como en el directo, ¿no? Entonces cualquier cosa que pueda pasar no hay posibilidad de error o de, ¿sabes?, o de cambio, con lo cual sí que por un lado es un estrés y por otro, cuando ves a la gente que ha pagado para disfrutar y lo notas, que están aplaudiendo, que están divirtiéndose, yo pienso, bueno, pues todo este esfuerzo ha valido la pena. Per heroïcitat, la que ha fet Javier Escarceller a la localitat de Caseres. Fa 65 anys, quan era alcalde, va portar la llum al poble per obrir un cinema. Avui, als seus 97 anys, continua projectant pel·lícules. Es va inaugurar l'1 de setembre
de l'any 1951 i des d'aquella fetge fins ara no s'ha tancat mai. Sempre ha estat funcionant el cine a cada setmana. De manera que és un cas insòlit i una cosa molt meritòria tenint en compte que Caseres té 300 habitants. La gent de Caseres va anar en les cadires al coll 8 anys que jo no tenia cèntims per comprar butaques. És emocionant això, I la gent en les cadires com aquesta, allí, després quan acabava la pel·lícula, al coll i a casa. Què li sembla? Un té un amor tan gran al cine, una obsessió del cine, que ho aguanta moltes vegades quasi fent impossibles. El cinema de Caseres té el futur assegurat amb el nebot del Javier, l'Aleix, que combina la seva passió pel cine amb la seva feina com a criador de perdius. Jo he tingut la gran sort, després de la tragèdia de morir el meu seguidor, de trobar un altre de la família que fos molt similar a mi en l'activitat aquesta, que és el que fa l'Aleix. De moment, l'Aleix té temps per a tot. Pel matí treballa a la granja i per la tarda gestiona l'empresa de distribució que compta amb més de 14 sales repartides entre Tarragona, Saragossa i Terol. A Caseres es projecten pel·lícules cada divendres a la nit. En aquesta sala, que té capacitat per 120 persones, hi acostumen a anar uns 10 espectadors. Però a l'Aleix, per una sola persona que hi anés, ja li pagaria la pena posar en marxa el projector. El cine és un negoci serio. És algo que funciona bé, nosaltres ho portem bé, ens hem dedicat temps a millorar-ho, perquè al començament hi havia els pobles que hi havia de la comarca, en Montiet no esperava que hi hagués ningú que el succeís després de Miquel, i quan ho vam agarrar nosaltres hem ficat pobles i ens ho prenem en sèrio. Ens hem ficat en sèrio i volem canviar les màquines analògiques per les digitals i això ha de tirar avant. Per això diu que està tranquil, perquè sap que ho hem de fer. A mi m'agradaria portar pel·lícules que potser no tinguin tant nom, no siguin tan superproduccions ni coses d'estes, perquè hi ha vegades que tenen més coses a dir. I al que li agrada molt els cines les disfrute, però això has de saber diferenciar el gust personal en el negoci en si. I la gent, si vol veure un Capitán Amèrica i un Spiderman, se'ls hi ha de portar. Jo m'he veig tota la vida en aquest negoci perquè és un negoci que funciona i ha de funcionar sempre. Si saps adaptar els temps que et corren, sempre pots trobar un model per a seguir. La gent que troba el model continua en l'empresa, la gent que no el troba, doncs, plegue. És el que passa a tot arreu. La pel·lícula que m'ha agradat molt, m'ho anem a una pel·lícula senzilla i tan profunda i de tant sentiment, que és la que jo la poso davant de Ben-Hur, de Lo que el viento se llevó, de qualsevol superproducció que agaféssim, jo la poso sempre davant,
no perquè sigui tan grandiosa i tan exitosa, sinó perquè té un sentiment verdader, que el veus, que el sents. Se diu, no alcanci a quina pel·lícula és, doncs s'haurien de... Tots els que són una mica cineros ho haurien de tindre en compte. Cinema Paradiso. No, ven aquí, ven. ¿Quieres dejarlas? Antes de que te dé una patada en el culo, vamos a hacer un pacto. Todos esos cortes son para ti, te los regalo. Gràcies. De nada. Aquí s'han fet totes les produccions de cine grandioses on vulguis, però dins el meu interior, la projecció que em va quedar para sempre és Cinema Paradiso. Si los cortes son míos, ¿por qué tienes que guardarlos tú? Perquè veig aquell xiquet, aquella afició que té, anar a la cabina, que jo l'he tingut igual, i s'ha mort per allò. Per a mi és l'últim. Sabe usted, la crisis, la televisión, los vídeos... Ahora el cine es solo un sueño. I així com tota la gent diu, el cine està ferit de mort i desapareixerà. Jo sempre dic, no, el que desapareixerem serem els empresaris. Però l'art no morirà mai. I això per què? Doncs simplement, senzillíssim. Un art no mor. Sempre queda.